Hola a tots i totes. Jo som en Sebastià Riera Pocovimos i arran de servidor de Déu i de los també de los temor ho pensarem. I així, pot ser que me conlleu d'altres històries com La boca d'espís, Novi Paman, Enrique Raus o Giro Style. Però avui som aquí per una altra cosa. Ja fa més d'una setmana que estan confinats. Estem aquí tancats, cadascú a casa seva. Hi ha gent que està perdient el cap. Ens estan tornant locos. No sabeu què fer en les vostres vides. I doncs jo vos ho diré. Avui, després de 15 anys, torna la Ràdio Pussera! Sí, senyores i senyors. El coronavirus no podrà en nosaltres. La creativitat supera el mal de cap, per això. Aquí ho teniu. Que ja no sé què fer, que ja no sé què faig. Només penso en tu, i en Ràdio Pussera. Oh yeah. I doncs sí, tornem aquí. Benvinguts i benvingudes al primer programa de la Ràdio Pussera. Sí, perquè realment deu fer ara uns 20 anys, 15 per no sentir-nos tan vells, però ara ja fa una estona que som aquí i ja fa confiança, és ben hora de dir-ho. I doncs aquesta ràdio té diferents seccions, vos trobareu moltes sorpreses que abans no hi havia. Per començar, xerrarem una miqueta del tema que ningú xerra aquests dies, no és vera? Del Covid-19, exacte, ningú en xerra. Després també tenim una secció d'entrevista amb gent que crec que deu ser interessant per vosaltres, i per acabar passarem a la secció de cridades. Recordar que el nostre mític telèfon és 971 84 43 15, però tenim un petit problema amb la línia telefònica, per tant, el que farem és vosaltres me podreu enviar un privat a jo i me direu, per favor, ja cridem i jo vos cridaré. Com ho farem? A través de Messenger, de Skype, de WhatsApp, sí, maneres d'aquestes. Per tant, ja ho sabeu. Començam xerrant del coronavirus. I doncs sí, com ho duim vosaltres en això del coronavirus? Jo la veritat és que ho duc molt malament. No per fet d'estar confinat a que nostra, sinó perquè tenc que és veïnat, que tot el dia està posant reggaeton cap al balcó. Vinga! Agatxa-te tu i posa't un putes auriculars, hombre! O tanca les finestres al manco i que te sordis a que teva. Però bé, a part d'això, sabem que el Covid-19 i això del confinament ha fet explotar a cadascú la seva creativitat. I si no, aquí mateix ja ho veus, no? Ràdio Pussera. I xerrant de creativitat, la veritat és que un dels vídeos d'aquests que se van fent viral per tot, que tothom t'envia per tots els grups de WhatsApp, n'hi va haver un que m'ha agradat especialment. Mireu. Al día 5 todo estaba bien. Aquí, en Italia, empezaron a surgir iniciativas ciudadanas para entretener a la gente. Solo les quedan poquito de días para seguir haciendo cosas, ¿vale? Pero ¿qué nos ha pasado a nosotros, tíos? Aquí, el día 1, ¡pum! El día 1 y medio, de repente aquí habíamos montado el Circo del Sol, la Parinata, habíamos montado conciertos, que llevamos 12 horas encerrados, que no puedes estar 12 horas solo en tu casa, que tienes Netflix, HBO, que tienes Movistar, que tienes internet, que tienes porno, que en el día medio ya habían salido iniciativas de hacer bingo por la ventana, de hacer trapecismo, de hacer puenting desde el balcón de tu casa. ¿Qué os está pasando? Que hemos tenido sacas más largas, chavales, que si el día 1 y medio me estáis dando todo esto, ¿qué me vais a ofrecer aquí? Porque yo aquí, del día 10 al día 15 me espero que me salga un puto tío a la ventana en pelotas a cantarme el belachao, ¿me oyes? Me habéis creado aquí unas expectativas que no vamos a poder mantener el resto de la puta cuarentena, porque estamos gastando las mejores balas al principio, chavales, al puto principio. A part de fer-me bastanta gràcia, vaig trobar que tenia molta rebot aquest jove. I, clar, fa un vídeo d'aquest, se comença a fer viral i ja se reparteix per tot el món. I això són coses que s'han d'aprofitar, no? Si no, mireu tota aquesta gent que ha fet cançons sobre el coronavirus, que ja són virals i tenen moltíssim de seguidors. El pinche coronavirus a todos sacó de quicio. La gente
salió Wilson. Quan ho vaig sentir, el primer que vaig pensar és en la cançó de Breaking Bad de Heisenberg. No sé si vos recordeu o heu vist la sèrie, però ara passam de Mèxic i mon anam a Itàlia. Hi ha un grup que també ha fet una versió de My Sharona. Corona, vamos nosotros da manzo, el mio, serve la macchina per su virus corona. Metto al TG2, Mediaset pure Sky e Facebook, tutti a dir che ti devi lavare le mani, Non serve il virus corona, serve l'educazione. Clar, tu escoltes tot això i penses, ostres, he de fer la cançó de l'estiu. Sí, no puc esperar més. Faré la cançó de l'estiu i tothom m'escoltarà. I aquí ho teniu. Coronavirus, coronavirus, lávense las manos, háganlo seguido. Coronavirus, coronavirus, pónganse las pilas en lugares concurridos. Coronavirus, coronavirus, no se toquen la cara, evítenlo amigos. Coronavirus, coronavirus, usan desinfectante, ese es muy efectivo. Coronavirus, coronavirus, ja tenim la cançó de l'estiu, però aquí en tenim una altra que han aprofitat per treure-se vessant més friqui. Coronavirus Z. Wuhan, bufant, contagia un munt, gent que tosquina por. Diuen que el coronavirus s'ha estès. Fuig, no et quedis prop de certa gent. Recorda't de portar la mascareta pel carrer. Un moc, precaució, aviam s'inventen una vacuna, si no ens extingirem. Un moc, precaució, fa molta por i només de pensar-hi tinc un desmai, mai. Crec que l'he agafat, Me sap greu, però com a fan de Boladrat que havia de posar aquesta cançó sí o sí. La veritat és que m'ha fet gràcia. I ara acabant amb aquesta secció de cançons del coronavirus, vos deix amb aquest grup que cadascú de casa seva va gravar i van compondre aquesta cançó, que són un mix de tots els temes que s'han convertit en himnes durant aquesta quarantena. Tengo fobia a la multitud, me alejo lo mismo que tú. Yo COVID-19 no tendré y no te contagiaré, porque no hay en el mundo, no hay nadie más limpia que yo. Me limpiaré las manos ante todo, bien de papel higiénico no sé ni para qué. Arramplaré con todo tipo de conservas y de panes, y el de atrás que espabile pa' otra vez. Me compraré un gel desinfectante, o dos entre tú y yo, 1,5 metros largo mantendré. Me encerraré a cal y canto en mi casa, resistiré. Si la cuarentena llevas con pena, si te parece una condena, piensa en cuidarte, piensa en mimarte, y al Satisfyer échale el guante. Coronavirus, entre todos y todas podremos contigo. Esta locura si no acabará conmigo. Echo de menos mis amigas, mis amigos. Me limpiaré las manos ante todo, bien de papel
higiénico no sé ni para qué, arramplaré con todo tipo de conservas. Resistiré, resistiré, sobreviviré. Espero que vos hagi agradat aquesta versió de Demodé Quartet. Si vosaltres aquí vostre esteu avorrits i mos vau enviar a la Ràdio Pussera les vostres versions de les cançons que vulgueu sobre el confinament o el coronavirus, mirem de publicar-les. I ara sí que canviarem de secció, però abans, per desintoxicar-nos de tant de virus, vos deixem una cançó que vos poseu un pot de bon rotllo. Sistine Celtics, d'en Jack White. Vos ha agradat, que vos ha agradat molt. I ara passam a la secció de... El personatge del dia. Bon dia, i aquí tenim en directe en Antoni Gomila. Com estàs? Estic encantat d'estar amb tu, estar amb altres, estar amb tothom. Estic encantat d'estar amb gent, m'encanta estar amb gent. Mira, Toni, com no podia ser d'una altra manera, avui, en el primer programa, que havien de començar un poc fort, per això estàvem entre tu i en Miquel Montoro, i al final has guanyat tu. Així en Miquel Montoro supos que deu tenir un catxet i ja no hi podem arribar, a més ara està on fire i està el lot i clar, no té temps. És complicat. Anem a veure, tu ets dramaturg, actor, agitador cultural, glosador, gran contador de rondalles, tens la teva pròpia productora, Producció de Ferro, has fet presentacions de programes, esdeveniments importants, i ara ho estàu petant en l'obra de Rostoi Cremat i també en la sèrie de Pep, no? I a part, ja has format part del mític grup dels Paperins. En tu veig que no necessit padrina. He seguit un poc tota la teva trajectòria. Sí. Després dels Paperins no hi ha res que valgui la pena. Si una cosa guapa han fet en sa vida ha estat el grup Paperins. A partir de llavors, tot ha estat decadència. Jo t'he dit que era un gran fan dels Paperins, però a mi t'ho he de confessar, la que més m'agradava era la de Cova Vila, que era la meva padrina jove, evidentment. Clar que sí. I ara li enviem un saludo i una abraçada i una bona besada, treballadora de l'hospital. Exacte, i està fent una feinada, és cert. Na Cati, ets la teva padrina jove? Ets la meva padrina jove. Ostres, deu quedar beníssim pels Reis. Hombre, només faltaria. Toni, quin diries que és el punt de la teva vida que comença a donar-te compte que tothom te coneix i que bàsicament que és famós? Popular. Popular. Perquè la gent que no paga pels puestos també té fama de no pagar. També és veritat. Home, després de Corà hi ha un abans i un després. També hi ha un abans i un després en Viver3. El que passa que allà on s'ajunta tot i allà on explota tot és amb Corà. Fins en el moment de Corà feies una entrevista en el diari o feies una entrevista a la ràdio i sí, no passava res.
però a partir de Corà comences a veure que les frases que tu has escrit, frases que tu has dit, les veus escrites a puestos, les veus escrites penjades a qualque lloc, i com que t'agafin com a referent, i després la gent xerra amb tu, i la manera de xerrar amb tu és com si estàs xerrant amb un mite, perdoneu la falsa modèstia. Sí. La manca de modèstia. Però és que és molt exagerat, no t'ho puc explicar massa bé, però és molt exagerat, després de Corà. I això aviat l'any que ve farà 10 anys. Però sí que després, tot el que ha vengut després, ha vengut com a molt més amplificat. Feies una cosa a la tele, feies una cosa a part o banda, i venia molt més amplificat. És a Corà el que va fer tornar gros tot. S'ha de dir que a Corà és un fenomen, és una passada. Supos que tots els que estàu escoltant ho heu vista, i si no, vos anim que aneu a veure-la, perquè la feis encara, no? La feim i la farem sempre, i supos que ara que després del virus aquest, tots els teatres estaran tocats. Tothom diu que anem a una crisi com la de fa 10 anys. Crec que tornarem a fer monòlegs, espectacles amb 5 actors i 3 tècnics com el Rostoi Cremat. Serà molt difícil poder-los tornar a passejar una bona temporada, però vaja, ho intentarem. I sí, el que demanaves a Corà, l'havia de fer dia 27 d'aquest mes, l'havia de fer a Argentona, de vora Barcelona, i mos han posposat la funció, crec que per gener, o per l'octubre o per gener, no estic segur. Però sí, el farem més, no passeu pena. I t'anava a demanar de tots els projectes que has fet, quin és el més interessant? No sé si va també cap a Corà o si hi ha altra cosa que m'ho podeu comentar. Interessant per jo. Bueno, quan fas una cosa, de vegades hi ha coses que les has de fer per força, però tampoc jo no tinc massa la sensació d'haver hagut de fer moltes per força, perquè quan una cosa no m'ha entusiasmat he pogut dir que no fàcilment, o ho he dit i ja està. Interessants, hi ha moltes maneres de que una cosa pugui ser interessant. Els darrers anys he fet moltes coses amb músics, i jo que som negat per la música, m'ha agradat molt molt veure com se construeix un concert des de zero. El dia que els músics reben la partitura fins a aquell sona perfecte, aquell camí ho trobo extraordinari. He fet unes quantes coses amb la coral universitària, unes quantes en Nou Romancer, unes quantes amb unes bandes de música, un projecte sobre Ramon Llull, que això va ser interessantíssim, i això ha estat com a repte de jo que no som músic, fiquem-me en temes de música, això va ser interessantíssim. Després, Julià Champions, com considero que ha estat aquest any passat, des del maig del 2018 en abril del 2019, això va ser extraordinari per fer feina amb en Brogi a l'espectacle inaugural del Festival Grec, el poema de Gilgamesh. Això va ser... Bueno, això no hi ha paraules. Actuar davant 2.000 persones cada vespre amb un escenari de milions de metres, amb 30 actors, i sortís primer i xerràs primer, això era fantàstic. I després del Teatre Nacional de la Bona Persona de Sesuan, fer feina en Clara Segura, en Joan Carreras o en Jordi Figueres, o qualsevol dels que hi havia en aquell grup d'actors, això ha estat un regal dels déus. Aquests 2 darrers anys jo crec que ha estat el més interessant que he fet en la vida. Continuar fent a Corà, fer Rostoi Cremat, que venia la continuació de la consolidació de la companyia en els darrers anys, amb Pecatum, amb Rostoi, amb aquestes coses tan xules, i després l'Odes Nacional, això ha estat fantàstic. I la pel·lícula aquesta de Madhausen, fiquem-me dins el cine, i que jo em recordava com havien filmat les primeres escenes, però recordava que eren les primeres meves, no les primeres de la pel·lícula, i la primera que ara que surt a la pel·lícula que fot la meva, això també va ser fantàstic. Clar, és que ja és un altre, anava a dir un altre nivell, tu ja arribes per tot, però fet la pel·lícula... No, però és que jo visquem una cosa, home, estic, jo vaig... Me'n vaig anar al cine, sí, he fet una pel·lícula, però la faig com si fes els paperins, i me'n vaig allà i me veig i dic, ostres, que guapo. I ara per conèixer-te un poc més, com era Antoni Gomila de petit i què volia ser en ser gran? En Guillem Barrufau, en Guillem Sales, que era el mestre que jo vaig tenir a primer de GB, quan se feia GB a la Salle, un dia me va trobar pel carrer i me va dir, tu de petit te van demanar què has de ser amb ser gran? I tu vas dir bailarín. I si un m'ha vist caminar ja veu que moltes aptituds per la dansa no tenc.
I un dia me va veure fent teatre i me diu, mira, no ha estat ballarí, però s'hi ha costat. No ho sé, jo tampoc no tinc massa idea de què volia ser, em va ser gran, no vaig sabut mai. De fet, això de sector sempre vaig trobat com a circumstancial i com que era com un accident. Com un accident, no, com que m'ho havia trobat pel camí, però tampoc no m'ho cap de creure massa. No t'ho de creure. No, és com és tant que la feina és molt provisional en si mateixa, perquè fas un projecte d'estat d'un any o dos ja no existeix. Però, sí, no ho sé, que avui se'n va ser gran. Bueno, tu has dit que Corà fa 10 anys que ho vareu fer ja existeix, per tant... L'excepció, ja confirma. L'excepció. Si podies triar un superpoder, quin seria? Bon. Un superpoder. Arreglar el món, no ho sé. A lo millor és molt grandiloquent, això, arreglar el món. No és un desig, és un superpoder, pensa, Sí, no, ja t'entenc. Tenia un dit índex, que em va assenyalar una cosa, allò desapareixés i tornàs en el seu estat original. Això. Saps? M'aniria per fora vila i diria, aquesta casa, pam, no existiria. Damunt les penyes, aquesta casa, pam, no existiria. Això, damunt les penyes faria falta. Damunt les penyes faria molta falta. Pam, pam, pam. I tornar a l'estat original de les coses. Sí. Vinga, una fòbia o una mania així que tinguis, molt, molt grossa. Jo, mira, no sé si és una cosa apresa, perquè no és inherent a la persona. Això, del color groig no el suport per damunt un escenari. Un dia en la teva padrina jove actuant a Barcelona... Les aranyes. Amb aranyes, exacte, a l'Artesà de Gràcia, hi havia una pantalla que duíem que la funda era groga i se va despenjar de la barra i va caure damunt l'escenari i no mos va matar perquè no tocàvem morir-nos aquell dia, però la funda era groga i no suporta res groig. I de vegades que no he fet una cosa que faig abans de sortir la funció no me surt bé. Mira, però bon. No vull dir que quan la faig me surti bé, però errors manifestos, més manifestos dels que jo m'imaginaria que podria. I ara, com dus el confinament i quines mesures prens per, no sé, què fas en la teva vida? És un caos, això, perquè podria fer teletreball, però quan tens una nina petita que reclama que juguis amb ella i que li has d'ajudar a fer coses i que vius aquí, tampoc no la vols tenir tot el dia enxufada a les pantalles, estones sí que s'entretén jugant en les seves coses o fent les seves feinetes de l'escola o el que sigui, però és complicat. Bàsicament, menys, llegeix i posa ordre. He aprofitat per fer dissabte, ordenar fotos, arxius de fotos de fa 1000 anys, una habitació que hi ha aquí amb tots els papers meus i tots aquests desastres, això també està ben desat ara. I m'he posat he trobat per YouTube uns d'aquells que fan gimnàs i faig una estoneta de gimnàs amb ells de matins. Però sí, bàsicament, jo crec que quan hi ha vist confinament no passarem pel portal de Grassos que estarem, perquè passam una pena... Qui ho diu per jo? No, per jo ho deia. No te veig, però vaja, si tu ja has reforçat de natural, supos que has fet els portals més amples de 70. Els nostres fan 70 portals i potser no passarem. Mem, no puc deixar aquesta entrevista fora de menut això. Sabem que hi ha molta gent que te coneix per un mal nom, que te va posar qualcú. Mos pots explicar un poc de bon ve aquest mal nom i per què? Lo d'Antoni Pato. Toni Pato. Això ve de quan teníem 13 o 14 anys, que la platja d'esport de Porto Cristos, que no sou... Vilafranquès i el Massaganès, quan diuen esport de Falanitx. Ja el Manacor. De Porto Cristo, exacte. Allà on hi ha el mollet, a la banda de davant, hi havia un altre mollet que estava romput. Ho dèiem el mollet romput. Quan anàvem de lo que seria la platja d'esport nedant fins a la barca d'en Rafael Nadal, diríem. No importa nedar massa, hi arribaven 2 versades, Sí, exacte, però en aquell moment encara no tenia la barca tan llarga. I per travessar esport, els meus amics nedant amb braços i cames feien més poc via que jo nedant només en els peus. O sigui, jo tenc el dit del peu molt llargs i me feien així com unes aletes d'ànera, de pato, i d'allò els patos que duen els bussejadors, i feia més via que ells nedant. I a partir d'això me posaren aquest mal nom. No ho sabia, no en tenia ni idea. Sí. Bé, Toni, me toca fer-te la pilota, com ja supos que saps, però ja ets un model a seguir. No només com a actor... Vas
un ingrés i ja està, quedaràs igual de bé. Sí, tu ara passa'm el número de compte per privat i jo t'ho faré, espera. I de bo que te deia que per jo ets un exemple a seguir, no només com a actor, sinó per la feina que fas per la cultura mallorquina i també especialment per Manacor. Igualment a tu. O sigui que moltes gràcies per concedir-nos aquesta entrevista. Que te vagi molt bé aquesta sèrie d'entrevistes en aquesta ràdio tan interessant. Mira, Doi, t'he de confessar que som un gran fan dels versos que sempre tu fas per acabar el programa de Xormel. Sí. Què t'apareix si ara mos dediques un d'aquests versos a la ràdio Pucera per despedir-nos de la secció de l'entrevista? Ràdio Pucera. Puces que s'enfilen, puces que pessigolegen, puces arreu, puces que no fan mal, 40 puces, 40 ràdios, ràdios confinades que ens ajuden a passar el dia. Confinament. Està confinat, confitat, com una puça que alenteta a redós de sa família. En nosaltres, en sos que estimes, en sortirem. Moltes gràcies per aquestes paraules i per aquesta entrevista, Toni Gomiva. Espero que vos hagi agradat a tots i totes. I ara arriba el moment de publicitat. Però no desconnecteu perquè després seguirem amb ses cridades. Fins ara. Arribat l'hora de la publicitat. Tornarem en breus instants. Sí. Ràdio Pucera, Ràdio Pucera. Si t'agrada, digue-li als teus amics. Informacions per prevenir el Covid-19. Podeu de fer les mans ben netes amb aigua i sabó amb molta freqüència. Quan hagueu de tossir, tapeu-vos la boca amb el colze o amb un mocador. No surtis de casa si no és estrictament necessari. La millor manera per prevenir és guardar la distància de seguretat amb altres persones. Per guanyar el coronavirus, tots hi sumam. Queda't a casa. Estic cansada de dur sempre la mateixa roba. Tant de bo pogués canviar una miqueta d'estil. Vaig ser canjar una roba que m'abriga, que m'emmoli, que me deixes que la dugui, que no me faci lleig. Si m'adona tot segon, tot diré que faig dia, tant set dia, amb això diràs que me donis res. Melicotó. El racó de les bèsties. Cerques màscares, dimonis tradicionals, de correfoll, els teus personatges preferits, escultures, carrosses, tallers familiars, maquillatges, espectacles de carrer. Tot això i molt més. El racó de les bèsties. Ja és a la venda el nou disc d'en Roger Pistola, Quart Creixent, en CD i LP. Si el comanes ara mateix per internet, te l'enviarem a la teva amb un dron, directament. Ja veuràs. Ai, no sé què m'ha passat. Se m'ha posat com a veu de ràdio en un moment, no sé. Res, això, som en Roger. La del dron era broma, eh? No te queda fruita per després de dinar? Ets vegà o vegetarià i no tens res que dur-te a la boca? Quan el món se'n va a la merda, passes pena d'anar a comprar al supermercat i que algú et mati amb un rotlle de paper de vàter. Per això, fruites i verdures Germán Llull tenim el servei que necessites. Envia un WhatsApp al 677 081 071. Servei a domicili a partir de 20 euros. No mos facis venir per no res. Compra al comerç local. Estàs cansat d'informació poc contrastada? Desinforma't contrastadament a focifum.cat. Tot i ser un mitjà satíric és molt més seriós que l'última hora.
per a les persones que arriben, per a les persones que se'n van, per als que s'enfaden, per als que sempre estan contents. Flors, decoracions i altres complements per bodes, batejos, comunions i també funerals. Floristeria Fullana. Servei a domicili. 971 55 13 85. Pares i mares, estàu agobiats? Ja no sabeu què fer amb els vostres fills? Només espereu que acabi d'una vegada aquest confinament? Vos estàu enfilant per les parets? Arriba el que tant esperàveu. El nou canal de Disney Plus a les vostres plataformes habituals per tenir els blocs enganxats a la tele i que no te molestin. Ningún problema debe hacerte sufrir. Radio Pulsera. Señor Thierry, era poco vía, acude a recepción, por favor. Que ja no sé què fer, que ja no sé què faig, només penso en tu, i en Ràdio Pulsera, oh yeah. Ja hem tornat de la publicitat. Vos recordam que si voleu que vos facem un anunci de la vostra empresa, associació o el que sigui, ens ho podeu dir per privat. I ara sí, que anem a la secció que més esperàveu. La secció de cridades. Anem a començar amb el funcionament de les cridades. El que faré jo és tenc un llistat de persones que m'han escrit privats perquè els cridi i per demanar-me una cançó. Però jo ara des d'aquí vos començaré a cridar o per Messenger, o per Facebook, o per WhatsApp i vosaltres m'heu de contestar. Ho provam? Vinga, endavant la primera cridada. Per començar, triaré dos amics meus molt especials, que són en Jaume i en Pere, que quan jo feia Ràdios Pulseres fa més o menys uns 20 anys, ells dos eren els fans número 1. I fins i tot quan m'he aturat, ells van insistir en volem Ràdio Pulsera, i ells van crear la seva pròpia fent befa de what jo feia, la Ràdio Pulsera, perquè la meva Ràdio Pulsera en dues S's, perquè és més cutre que les altres. Però bé, la qüestió és que ells dos me seguien ponyint i ara fa un any m'han fet la darrera per animar-me, m'he animat i aquí ho teniu. A veure si me contesten. Hola. Hola. Espera. Hola, tia. Bon vespre, com estàu? Sí, va bé. Per casa. Penjat. I jo estic aquí en la Ràdio Pulsera en directe, estàs en el programa. Mare ho posat que fèieu ja si vos crideu, no és vera? Sí, moltes. Sí, jo més que res era per demanar taló de los 50 euros aquells, saps? Potser, però hi ha interferències. S'està tallant la cridada, no sé què està passant. No, tia, espera. No, si quan xerrant de després. Per cert, com duis el confinament, vosaltres? Bé, no, de l'altre van entretenint, no estan aquí, no estan allà, no estan llegeixen, no estan escriuen, tenen el blanc de l'ordenador per que li posen les activitats cada dia. I tu, Pere? Jo tinc un problema, que és que tinc moltes miniatures de Warhammer per pintar, però no tenc superglue ni pintura. Bé, jo te faré arribar 50 euros i un pot de superglue i pintura. No, tot bé. Jo tenc la meva Citadel, si tu vols. Tu, ben direi, quina cançó voleu i aquí o aquí la voleu dedicar? Bueno, havíem pensat una cançó de Smash Mouth. A Pere, quina era? All Star. En el final. Voleu dedicar la cançó a qualcú? No, en principi per nosaltres, no? Sí, i bueno, una mica per Naina. Tant de dies amb tu, pobreta. I la veritat és que Naina té molta paciència perquè mentre jo estic aquí xerrant i pellant crits amb altres, ell està allà, com que la casa és molt petita, està tot el dia sentint que ja no sé què fer, que ja no sé què faig, i està lletrina en la Ràdio Pulsera. Espero que ho disfruteu. I ara sí, vos deixen la cançó de Smash Mouth, All Stars. Un beso i una ferrada ben grossa a tots dos. Vinga, bona nit. I ain't the sharpest tool in the shed.
She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. All that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars. Somebody once asked, could I spare some change for gas? I need to get myself away from this place. I said, yep, what a concept. I could use a little fuel myself and we could all use a little change. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I'll hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. Vos ha agradat, que vos ha agradat molt. I ara seguirem amb ses cridades. Aquí tens la llista i ara vos toca en Joan i na Sara. A veure si mos contesten. Vos he de dir que aquí on el veus, en Joan, l'any 2000 i 2002 era el DJ de la Ràdio Pucera. Sí? Hola, esteu en directe a la Ràdio Pucera. Hola, tia! Hola, tia! Com esteu? Bé, aquí confinats, aquí nostra. Confitats, esteu ben confitats. Confitadíssims. Mos podríeu contar de quina manera passau vosaltres el confinament? Així com bonament podem. Menjant. Una cosa és el que fem i l'altra el que mos passa per dins el cap, no és vera? Sí, però fes cosa especial, doneu voltes, els lots estan, no ho sé, què fes? Que feim els permats al lot i tenim-los en la cotxeria, confinats. Confinats. I vosaltres? I nosaltres ballant tot el dia. No crideu els serveis socials, per favor. Sabeu que tot això sortirà en directe a la Ràdio Pucera, eh? Vull dir que, menys mal que has enviat tots els serveis socials si no venguin aquí Bé, els vaig a desfer. Era una broma. Es formen nin Joan. Bé, Sara, jo te vull donar l'enhorabona a tu i a Mufon, no? Per els vídeos que feis, per els lots petits, per els lots petits i més grans, perquè jo disfruto de veure-los, la veritat. És bona, t'agraden. En sèrio, no sé si és perquè tens un nivell d'anglès molt baix, saps? Vull dir, ja sabeu en les meves pronunciacions de les cançons, però disfrut i m'entretenen moltíssim. Jo estic molt contenta, l'objectiu, s'entretenguin. Bé, te convido a fer-ne més, que em fallen molt més. Fet. Au, vinga, anem per feina. Vosaltres sou experts ja amb això de la Ràdio Pucera, per tant, quina cançó voleu i si la voleu dedicar a qualcú? Mira, sí. Nosaltres volíem dedicar la cançó de I Believe in a Thing Called Love. Sabeu quina cançó és? De The Darkness. I doncs, aquesta cançó. I la volem dedicar? La volem dedicar a ses padrines, perquè després de 13 dies de confinament se mereixen tot el cel. Per què és que ho dediqueu a les padrines? Ho dediquem a les padrines perquè normalment són les que cuiden els nens i com que ara no mos queda més remei que estar amb ells 24 hores en el dia, valorant de veure els que s'estan. M'apareix molt bé, Dai. Des d'aquí, des de la Ràdio Pucera, volem enviar un beso molt gros a totes les padrines del món que fan una feinada i són superimportants i vos deixem en la cançó de I Believe in a Thing Called Love, The Darkness. Ho he dit bé, Sara? Sí.
Perfecte, moltes gràcies. Una abraçada. Adéu, que vagi bé. Can't explain all the feelings that you're making me feel. My heart's in overdrive and you're behind the steering wheel. Touching you, touching me, touching you, got you touching me. I believe in a thing called love, just a turn of my heart. There's a chance we can make it now, when we look into the sun goes down. I believe in a thing called love. Ooh. Get down! Touching you, touching me, touching you, got you touching me. I believe in a thing called love, just listen to the rhythm of my heart. There's a chance we can make it now, when we look until the sun goes down. I believe in a thing called love. Yeah! I de la pròxima la llista és Naqueta Sastre. Anem a provar menys si mos contesta. Cuit, cuit. Uau, uau. Hola. Hola. Hola, tia, com estàs? Estàs en directe a la ràdio Pussera, Naqueta Sastre. Ai! Que guai! Hola! Que, com dus el confinament? Pues molt bé, aquí tancada, ja no sé què he de fer. En què dediques el teu temps, no? O què has fet fins ara? He ballat, he mirat els jocs que tenia i he trobat un puzzle de 2.000 peces, però no sé si són totes les peces. Tio, has d'aprofitar el confinament per fer coses de profit. Benai. Ja, Ah, claro, jo ho faig. I estic escoltant Ràdio Pussera, que és la millor ràdio que hi pot haver per aquests dies. Tens raó, tens raó. Bé, mem, anem per feina. Quina cançó vols i en qui vol dedicar la cançó? Quina cançó vull encara no ho tenc clar, però vull dedicar la cançó a Naqueta Lliteres, que és la meva sí, perquè ha començat a fer feina a l'Hospital de Manacor i li vull enviar moltes forces. De què fa ella? És auxiliar d'infermeria. Ostres, i des d'aquí enviam una ferrada molt forta a Naqueta Lliteres, ànims i lluita per tots nosaltres contra el coronavirus. Sí, bé, però no només a ella, també amb ella és més especial, però també a totes les persones que fan feina ella. Exacte, ja m'han entès. I està molt bé tot això, però mos hauries de dir quina cançó vols. Perquè poden dedicar les cançons del món, però qualcuna ho hem de pagar. Vale, pues vull una cançó de ABBA, m'és igual quina. M'és igual si és Dancing Queen, Mamma Mia, SOS, el que vulguis. Me va bé qualsevol, perquè ABBA mos uneix molt, ell i això. Bueno, i també la meva germana. Bé, te va bé que te posi Mamma Mia i així també envio un beso a ma mare. Vale, perfecte. Quieta, moltes gràcies a tu també. Moltes gràcies. Una ferrada, i així m'agrada, que segueixis escoltant la ràdio Pussera. A vosaltres. Adiós. Adéu.
aprofitant aquesta cançó, envio una besada a ma mare, perquè també està confinada, i només frissa te donen molts besos i aferrades a tota la família, nosaltres també. I ara ja sí que començam a arribar al final de la ràdio, ja han fet un parell de cridades, la llista és molt llarga per cridar, però per avui ja mos convé tancar, perquè si no s'allargarà massa la ràdio, i ja ha dut molt que qualcú l'estigui escoltant, però vos convé parar bé l'orella, perquè ara mos ve una cridada molt especial, no és que les altres no ho siguin, però ja esta vegada bastant més, perquè a la llista de gent me va sortir en Joan Changuito, del grup Changuito, exacte, i provarem de cridar-lo, veurem què passa. Hola, comunicant de Bunyola. Hola, Joan, com va? Estàs en directe a la ràdio Pulsera! Què me dius? Exacte. Toma ja, ràdio Pulsera! Joan Changuito, bé, què tal? Primer de tot, com dus el confinament? Beníssim, estic aquí a casa meva en la guitarreta, en l'ordenador, fent coses noves, i bé, m'agradaria sortir també, la veritat, m'agradaria sortir, però m'he d'aguantar i quedar-me aquí. Tot lo de... Exacte, se tracta d'aprofitar el temps com podem i passar-ho el millor que se pugui. Exacte. Vosaltres, el grup de Changuito, ja heu tret 2 discs, ara fa poc també heu tret un videoclip que és espectacular. Sí. I Milió d'Estrelles, se diu la cançó? Milió d'Estrelles, exacte. Molt bé. Sí, mira, ara amb això del confinament, de fet, estàvem promocionant el segon disc de Milió d'Estrelles, amb el videoclip, que per cert, surt un arbre que és una passada, tio. Un arbre és vera. És una passada. No sé qui és, però... Jo tampoc. Anau miro. Bueno, pues que no ho sàpiguen, som arbre, és aquest senyor que està a l'altra banda del micròfon, ja. Exacte. I amb això de la promo del disc mos hem hagut d'aturar perquè jo m'he posat a fer ciberconcerts, que els faig cada diumenge i també està funcionant molt bé. I tanmateix la gent està pensant en com sortir d'aquesta situació, tothom se centra en el coronavirus, però al final també mos atreu una mica tenir sempre una mica més d'informació o veure què està fent la gent a casa seva, no? I jo soc igual fent cançons i tot, i procuro mantenir una connexió amb el públic amb aquests concerts. La veritat és que t'he donat sonora bona per la iniciativa, perquè tothom està super entretengut, tothom se connecta, diumenges a veure els concerts. Jo també n'he vist. Ah, sí? I és vera. I la veritat és que, a part de la música que fas, que està molt bé, a mi m'atreus una rialla perquè és tan divertit, tan natural, a més te passen putades que te queu o en tomeu o una cosa o l'altra, i ho treus de la millor manera que pots i és super divertit. Per tant, això també, aquesta frescura amb un artista també s'agraeix molt i és atractiu. Moltes gràcies, tia. De fet, estic molt content de que hagi vist el capítol anterior de ciberconcerts. Tot anava malament, però m'ho varen passar bé. Però veus comentaris de la gent i la gent va riure molt, ho varen tirar endavant. I al final és el que dius, al final s'ha de tenir aquesta frescura de si no acaba malament, és igual, anem a seguir. Igual que damunt l'escenari també qualque cosa pot fallar. Sempre mola prendre-s'ho amb calma, amb optimisme i riure-se'n d'un mateix. No? Exacte. Reconvertir energia negativa en positiva i aprofitar les coses que te passen i la gent ho veu i no passa res. Vaig acabar una cançó i vinga la policia de baica nostra a posar resistiré. Està tot bé també la policia. Bé, des d'aquí els enviem un saludo perquè també estan fent una feinada i el risc que tenen és bastant gros. I mira per on, que això del confinament també té les seves coses bones. Sí? Saps per què? Per què? Perquè he fet una cançó per Ràdio Pulsera, tio. No el vera! Ràdio Pulsera, és la millor ràdio del món. Ràdio Pulsera, és la millor ràdio del món. És la millor ràdio del món. Bravo! Joder, que guai. Moltes gràcies. Tio, m'ha fet molta il·lusió això ara, És el mínim que puc fer guitarra en baix, tocar una cançó. Per la ràdio Pulsera, la millor ràdio del món. Bé, moltíssimes gràcies. I ara, Joan, quina cançó t'agradaria que posàssim aquí a la ràdio Pulsera en directe i també si que vol dedicar a qualcú? Mira, ara mateix no sé què ha passat, però amb això del confinament s'ha posat de moda un tema del primer disc que és més fàcil, se diu. I és un tema que està dedicat als animals. Totes aquestes mascotes que ens fan la vida més fàcil. Sí, en aquest moment són les mascotes que mos treuen a nosaltres. Clar que sí. I xerrant de mascotes, tu en tens una enorme. Ara tinc en Tomeu. En Tomeu és el nostre ase que ens acompanya a tots els concerts,
que de cada vegada torna més gros i va dedicada per ell. I doncs, moltes gràcies, Joan Changuito, per estar en directe amb nosaltres. I ara sí que ens despedim i vos deixem amb la cançó Més Fàcil. Una abraçada. Una abraçada, tia. Vagi bé. Adéu, vagi bé. Tu te despertes quan vols en el cantó del sofà, marques el teu redol. Puc sentir el teu batec que tot el dia m'ha esperat darrere el portal. No fa molt que te conec, però ja sé que ets més fidel que un humà. Tu vas donant voltes i jo te vaig repetint. No t'allunyis, no te'n vagis, queda ben a prop de mi. I no crec que mai pugui sentir-me més estimat, observat per aquests ulls, protegit pels teus lladrucs, abraçant-me els dies de fred en el teu pit llis i pelut. Amb la teva amistat la vida és molt més fàcil, la vida és molt més fàcil, mai hi haurà res que mos pugui separar. I amb la teva amistat la vida és molt més fàcil, la vida és molt més fàcil, vas despertant la meva part animal. Passaran molt més anys i espero que tu i jo encara visquem plegats a un tros de terra ben enmig de la ciutat. Davall un pont on el carrer mentre tu hi seguis la resta m'és igual. I me veus i què fas? Me mires com si fos un àngel baixat del cel. No tens remordiments que te puguin fer mal. Tan natural, tan animal, tan adorable que m'embafes de pau. I amb la teva amistat la vida és molt més fàcil, la vida és molt més fàcil, mai hi haurà res que mos pugui separar. I amb la teva amistat la vida és molt més fàcil, la vida és molt més fàcil, vas despertant la meva part animal. La teva amistat, la vida és molt més fàcil, la vida és molt més fàcil amb tu. I ara sí que aquesta ràdio Pucera està arribant en el seu final, però no us preocupeu perquè tornem la setmana que ve amb el pròxim programa. Aquí ens espera una gran entrevista amb la apassionada de la música Antònia Bassa Sureda, amb moltes més sorpreses, i sí que m'agradaria fer un parell d'agraïments.
A totes les persones que heu estat escoltant la Ràdio Pucera fins en el final, també a tots els que heu cridat i heu participat en aquesta ràdio, especialment en Toni Gomila per concedir-nos l'entrevista, en Changuito per cridar-nos també aquí en directe, en Roger Pistola per jingles i per aquesta cançó, a Toni Nadal perquè també m'haurà fet sintonies que em podeu posar a la ràdio, en Jaume Vic per l'imatge del podcast que heu vist del logotip, a tota la gent que fa una feinada perquè hi hagi serveis mínims en marxa en aquest moment i molt especialment a tots els sanitaris que s'ajuden la vida cada dia i la seva família per tots nosaltres. Per tant, vos dedico aquesta Ràdio Pucera, espero que hi heu passat gust, que vos hagi entretingut una estona i ara sí que mos despedim fins al pròxim programa. I recorda, entre tots el guanyarem. Queda't a casa.